He de marxar una mica abans, és el que té estar en tants fronts, alhora. Seguidament tindrem en Lluís Blanco, membre de la Intersindical Alternativa de Catalunya. Bon dia a tots i a totes. Gràcies per aquesta invitació a compartir aquesta estona amb vosaltres. M'han demanat que sigui breu, o sigui, ho intentaré, no tant com els companys que m'han precedit. A veure, en primer lloc, perquè com hi ha, representadora, dic que la nostra absoluta solidaritat i suport als 26 companys i companyes imputats, entre els que es troba també un company del meu sindicat, suport que és normal que un sindicat que intenta ser també combatiu, intenta també lluitar contra les injustícies i per les llibertats i per la transformació social, no podria ser d'una altra manera. Nosaltres exigim a la Universitat Autònoma de Barcelona que retiri de manera immediata aquesta querella, aquesta denúncia judicial, perquè nosaltres hem llegit els papers, i és una querella, una denúncia basada en acusacions absolutament faltes de rigor i d'objectivitat, de manipulacions i de mentides. De fet, hem demanat en dues ocasions per escrit al rector de la universitat tenir una reunió amb ells per parlar d'aquest tema, per intentar mediar buscar solució, i no hem tingut cap contesta per la seva part. Hi ha també un perill, ja aviso, que en el cas hipotètic i molt improbable que la universitat retirés la querella, ens estem trobant en casos similars que la fiscalia decideix mantenir-la. I per què és això? Perquè el que ha passat aquí forma part, en la meva opinió, la nostra opinió, d'una estratègia més ampla del poder, que és la repressió de les lluites socials, que és la criminalització del moviment social. És una estratègia que s'està sofrint arreu de tot l'Estat, com sabeu per les notícies, els judicis, les detencions, per exemple, les detencions indiscriminades amb acusacions greus de terrorisme totalment falses, companys anarquistes, últimes, per dir una cosa propera. Però és constant la repressió. Nosaltres tenim milers d'euros de multes pendents de pagar, ja hem pagat uns quants milers també, per ocupació absolutament pacífica i ni siquiera d'una manera indefinida, sinó unes hores de qualsevol espai públic, el Departament d'Ensenyament, el Departament de Treball, etc. Com deia, aquesta estratègia és molt clara i posaré un exemple molt concret. El sindicat germà de la IAC, el SAT d'Andalusia, porta anys de persecució, tot constant. En aquests moments tenen pendents de pagar més de 2.400.000 euros de multes. O de 13 companys, 13 militars del SAT, estan amb condenes en ferma de 35 anys de presó. Dos d'aquests companys estan pendents de rebre l'ordre d'entrada en prisió. I a més, n'hi ha judicis pendents sobre 600 militars del SAT al que li demana la Fiscalia 400 anys de multa. Això, insisteixo, que és un exemple de com la repressió està arribant a tots i a totes en tot l'Estat. Per tant, hem de fer front de manera unida. Aquesta estratègia del poder solament la podem combatre des de la solidaritat i des de la unitat de totes les esquerres socials, polítiques, sindicals que estem per la transformació social. Això us animo a tots i a totes. Aquesta lluita comú, aquest treball comú, per alliberar-nos d'una vegada aquest sistema absolutament injust i autoritari. Res més. Jo no és que vull donar ànims, en primer lloc vull donar les gràcies per el vostre compromís, per la vostra lluita, perquè això és el que necessitem que s'estengui a tothom. Moltes gràcies. Aprofito la pausa per dir que comenceu a fotre canya a les xarxes amb el hashtag del cas, que és judici 27 i més, tot junt, evidentment. Seguidament tindrem a la Míriam Ferrandiz, regidora de l'Ajuntament de Sabadell, per la Crida.
a totes i a tots. En primer lloc, des de la vida, no, mostrar el nostre suport incondicional i, el nostre, no, i la nostra voluntat de poder estar al costat de totes aquestes persones encausades. Nosaltres partim del fet que institucions com ajuntaments o institucions com la universitat són espais on la finalitat o l'objectiu hauria de ser de fomentar el pensament crític. El que passa és que ens estem trobant que està passant tot el contrari, no? I és el que dèiem, aquí el que està passant és que no es fomenta el pensament crític, es fomenta el pensament únic, i un pensament únic que va en detriment dels drets de l'estudiantat i dels drets de les persones en general. Tenim la sort que l'estudiantat s'organitza i no ha parat de fomentar pensament crític, de fomentar defensa de drets i d'anar fomentant mobilització als carrers i a les facultats. I això és el que dèiem, ha passat des de fa molts anys. Ha passat des de les lluites contra la guerra, ha passat a les lluites contra Bolonya, passava quan el 2008 ens encadenàvem a la Facultat de Lletres i venien els Mossos a desallotjar-nos. Vull dir que tenim la sort que ha anat passant. I aquesta sort l'hem d'aprofitar. Hem d'aprofitar tots aquests estudiants que us mobilitzeu per poder anar estenent tota aquesta mobilització. Això no deixa de ser un exemple més que posa en qüestió la legitimitat que tenen institucions com aquesta universitat, no? Aquesta legitimitat es qüestiona en el moment en què no es tenen en compte els acords que es prenen en espais amplis de representació. I això el que fa és recordar-nos altra vegada el límit que tenen institucions com aquestes, institucions que tenen objectius clars, uns objectius que no van en la nostra línia, no van en la línia de defensar els drets de les persones, els drets socials, els drets de l'educació pública, sinó que, dèiem, van en una altra línia molt concreta, no? De defensar els mercats, de defensar el neoliberalisme i de defensar uns objectius que no van en nosaltres. Per tant, queda clar que davant d'aquesta situació l'únic que ens queda a nosaltres és mobilitzar-nos, és seguir la lluita als carrers i a les facultats, sobretot. Així, nosaltres, des del suport i des de la solidaritat, el que podem fer, no, és entendre que la nostra engruna des de la representació institucional no pot ser una altra que posicionar-nos al costat de totes aquestes lluites en defensa dels drets, amb el suport incondicional a totes aquestes 27 persones i més, i evidentment a seguir lluitant, a seguir pressionant i a seguir treballant des dels carrers, des de les facultats i des de tots els àmbits on calgui. Moltes gràcies. Gràcies. A continuació parlarà l'Armand Gonciot, membre de la CGT, secretari general i treballador d'aquí, d'Autònoma. I que té l'honor, i ho dic amb majúscules, l'honor de ser part d'aquests 27 imputats i imputades per la CGT. Per defensar no només la universitat, sinó el futur. I un futur col·lectiu. Quan estava aquí a la taula anava pensant quantes cares de dignitat que veig avui en aquesta sala. M'he girat i veig les cares de dignitat que tenia darrere. Miro cap endavant i veig les cares de dignitat que tenim aquí a la grada. Cares de dignitat que alberguen i ho mostren i es veu. Alberguen la voluntat, l'esperança i el convenciment de que portem un nou món en els nostres cors. Portem un nou món en els nostres cors que els nostres avis avui fa 79 anys defensaven combatent el front de Madrid i queien sota les bales del feixisme. Avis o besàvies, perquè jo ja sóc una mica més gran, però que tant sent avis com besàvies serien orgullosos i orgulloses de veure els seus nets i les seves besnetes avui aquí defensant allò pel que lluitaven, defensant el convenciment que l'educació, l'ensenyament, l'accés universal a la cultura era la base per construir un nou món fora de l'opressió que havíem estat patint, que havíem estat patint la immensa majoria de la població de la península ibèrica des de feia segles. I que continuem patint malauradament. Que contentes que serien les nostres àvies de veure tantes dones, tantes noies joves a una universitat que l'estructura patriarcal de la societat contra la que lluitaven els impedia aspirar, no només perquè eren del poble, no només perquè eren de família treballadora, sinó també perquè eren dones. Que contentes serien de veure aquest futur que van fer possible, malgrat les bales del feixisme que, com deien, avui van matar o van fer caure el company Urrut i a tants altres en els mesos posteriors. I aquesta voluntat de construir un nou món que el moviment estudiantil de l'Autònoma i part dels treballadors i treballadores fa anys que hem portat s'ha plasmat últimament amb una cosa molt més senzilla i molt més prosaica, però no per això menys important, que ha sigut dir volem parlar, volem parlar.
Ho vam dir l'any 2008, quan estàvem sota les porres dels Mossos d'Esquadra del tripartit, dèiem, volem parlar. Volem ser part del debat de com ha de ser l'ensenyament en aquest país. I la resposta van ser porres, van ser bales de goma, van ser lesionats, van ser llistes immenses de gent en els caps anant a ensenyar les ferides que ens havia aplicat la repressió. Van ser estudiants denunciats, van ser estudiants experimentats, van ser professors i treballadors de la universitat assenyalats per la seva activitat. Volem parlar, vam demanar l'abril del 2013. Volem parlar, volem decidir, volem ser part del debat de com ha de ser la universitat i de com ha de ser la nostra societat i de com ha de ser el nostre país. No volem ser meres mercaderies, no volem ser números, no volem ser recursos humans, no volem ser clients, volem ser persones. Persones amb tot el que comporta ser persones, persones que podem projectar la nostra manera de ser, les nostres aspiracions, que volem compartir, que vivim col·lectivament i assumim que la vida és col·lectiva. Volem posar sobre la taula que pensem que és altament injust, que pensem que és altament injust que la universitat estableixi que només hi pot accedir aquells que poden pagar unes taxes que van en pujada vertical, que en 2 anys les taxes han augmentat més d'un 100%, quan els nivells d'ingressos de la majoria de la població estan caient en picat per la política d'espoli capitalista que estem vivint en els últims anys. Volem parlar d'això. Volem parlar de qui ha de poder anar a la universitat. Volem parlar també de quin sentit ha de tenir la universitat, si com una fàbrica de productes privats o com una fàbrica d'esperança de vida i qualitat de vida col·lectiva a través de la ciència, a través de la tècnica, a través del debat, a través de la crítica, a través de la filosofia. Volíem parlar també de què passava amb els més de 250 professors i professores que han desaparegut del mapa, professors i professores joves, amb capacitat d'innovació científica, amb capacitat d'innovació filosòfica, que han estat esborrats al mapa per la política d'austeritat imposada pel Fons Monetari i el Banc Europeu. Volíem parlar d'això. Volíem parlar també de quin ha de ser el model de relació a la universitat, però no només a la universitat, sinó al conjunt de la societat, amb una universitat on el 21% dels vots imposen un rector per sobre el 79% dels vots, i on el candidat que va perdre és el candidat a rector que més vots ha tret a la història de les universitats públiques catalanes des que hi ha sufragi universal, ponderat en l'elecció de rector. Volíem parlar del que entenem per participació. Volíem parlar de com els equips de govern cada vegada més autoritaris imposen la gestió, la dictadura encoberta sota les polítiques de gestió econòmica dictades des del govern alemany i des de la Comissió Europea, i aniquilen qualsevol possibilitat de participació. I davant d'això, la universitat va respondre com sempre respon en els últims anys. Va respondre imposant allò que ha assumit com a normal, imposant, en primer lloc, la policia. La gent que tenim més anys encara recordem la primera vegada que vam veure els antiavalots al camp. Per allà el 1986 d'alguns, i el 1992 els altres, quan van carregar per la primera visita del rei, després hi va haver altres que també van carregar. I encara recordem la nostra sorpresa davant d'una cosa que ens recordava els règims dictatorials del franquisme o de Llatinoamèrica. Avui en dia aquesta és una situació normalitzada. I estem aquí també per dir que no volem assumir la dictadura de la normalitat, que ens neguem a assumir situacions excepcionals i aberrants com la situació normal de la nostra vida. Però també ens neguem a assumir la imposició de la jerarquia que s'està fomentant entre el professorat i la resta de col·lectius que hi ha en aquesta universitat. No és cert que un professor valgui més que un pas. I no és cert que un professor valgui més que un estudiant. Nosaltres estem aquí precisament pas, professorat i estudiants, per dir que som companys i companyes. Que l'activitat docent que em pertoca a mi és una activitat de diàleg i de compartir, on qui aprèn, són totes les parts implicades en el diàleg que s'estableix cada dia a l'aula. Les aules, com reivindiquen els professors i professores que governen aquesta universitat i que imposen la repressió com a normal, no són espais de poder. Són espais d'aprenentatge compartit i de decidir col·lectivament com volem que sigui el futur.
Probablement per tot això, la universitat ens denuncia. Probablement per tot això, la universitat ens vol veure entre reixes. I això em fa pensar que aquesta situació, malauradament, tampoc és nova. El 1965, la Universitat Complutense de Madrid va denunciar gent com Antierno Galván, com García Calvo o com López Aramburu, que van ser expulsats a perpetuïtat per un règim decrèpit. Avui aquí, no aquí no, avui entre els que estem aquí i els que estan al rectorat, hi ha un conflicte. Què és el conflicte entre els vots que hi havia el 1965 i que hi va continuar havent el 1975, ara fa 40 anys, quan estava a punt de morir el gran feixista que va governar l'estat espanyol durant pràcticament 40 anys? Què era el conflicte entre l'aire fresc de la joventut i de les maneres de construir un nou món en forma de primavera o com li vulgueu dir, i els voltors que encara seguien pululant a sota la carronya que encara continuava sota el pàlio dels jutges i les togues dels militars. I aquest conflicte hi continua sent. I que es preparin, perquè podrem perdre el judici, podrem perdre batalles puntuals, però la història no s'atura a cops d'escombra. I la història, intentar aturar amb repressió a l'avenir de la història és com intentar aturar un riu amb una escombra. I això, que s'ho vagin ficant al cap aquest de govern de l'Autònoma i els diferents governs neoliberals que hem anat tenint al Principat. I aprofito per dir que ara mateix se'ns obre una nova batalla. I aquesta batalla és la batalla del 3+2. I aquesta batalla, una bona part de la gent que esteu en aquesta sala, l'haureu de protagonitzar. I en aquesta batalla, una bona part del professorat que estem en aquesta sala, us hi haurem d'acompanyar. Bàsicament perquè és la reedició del debat sobre quin futur volem, ja no només com a universitat, sinó quin futur volem com a poble i com a societat. Gràcies. I per últim tenim l'alcalde de Cerdanyola, Carles Escolà. Em sembla que m'estic quedant sense veu. Bon dia a totes i a tots. I en primer lloc agrair-vos que m'hagueu donat l'oportunitat de poder participar. Jo no sóc una de les 27 encausades, però sí que ho sóc en el fons d'ànima i esperit, perquè estic al vostre costat i no només jo, sinó tota la gent a la que avui em toca posar la veu, en nom del compromís per Cerdanyola i d'un petit govern que hem començat fa poc a Cerdanyola, amb la voluntat de canviar moltes coses i amb una voluntat que només podrem tirar endavant gràcies també a lluites com la que dueu a terme aquí a l'Autònoma. Tot el suport, tota la solidaritat, tot el nostre amor i el nostre carinyo principalment a les persones a qui avui hem vingut a donar suport, aquestes 27, però no només aquestes 27, sinó totes aquelles persones que han lluitat, que lluiten i que continuaran lluitant en defensa d'aquest patrimoni col·lectiu que està de la universitat i de tots els serveis públics dels que ens hem dotat en aquesta societat. Uns serveis públics i una universitat de la que, malgrat el que ens diguin, no som clients, som els propietaris, perquè és nostre, perquè és fruit de les nostres lluites, de les actuals i sobretot de les del passat, que ens han llegat aquest patrimoni col·lectiu que tenim l'obligació i el deure moral i el deure històric de defensar per deixar-les en millors condicions a la gent que ha de venir després de nosaltres. Aquestes lluites en contra d'unes retallades que està patint la universitat, que es diuen retallades, volem dir de forma implícita que són, o de vegades de forma no tan implícita, alguns ho diuen de forma molt explícita, que són conseqüències inevitables d'una situació amb la qual ens hem de conformar, però no hi ha res més lluny de la realitat. Tot això són decisions polítiques planificades amb l'objectiu clar que les classes treballadores, el conjunt de les classes populars, no puguem accedir a la vida digna que ens mereixem com a éssers humans i membres d'aquesta societat.
i en el cas de la universitat doncs és un atac directe a aquest model democràtic i universal d'universitat que fins ara ha permès que les filles i els fills de les classes treballadores poguéssim accedir a la universitat. Com deia, això no és fruit de la bona voluntat de qui governa, dels poders reals, dels poders econòmics reals, sinó que és fruit, com deia, de lluites, de sacrifici, de dolor, de llàgrimes i de sang de moltes generacions anteriors a nosaltres, als quals els hi devem, com a mínim, el respecte de defensar allò que ens han llegat i de continuar lluitant per millorar-ho i per aconseguir noves conquestes socials. Cerdanyola és la ciutat que té l'honor d'acollir aquesta universitat i en aquest sentit també tenim el deure, que el tenim tothom, però com a ciutat tenim el deure d'estar al costat de totes aquestes persones que lluiteu per una universitat millor. I en aquest sentit vull transmetre-vos tot el suport, com ja deia al principi, del govern al qual tinc l'honor de presidir, però també del conjunt del Compromís per Cerdanyola, que és la candidatura que dona suport a aquest govern. És el grup de treball, el grup de gent que portem anys treballant per, en aquest cas, fer la nostra lluita, donar la nostra batalla a Cerdanyola i que ens ha permès situar-nos en aquesta situació on se'ns obre tot un ventall de possibilitats per també transformar Cerdanyola. Sempre hem dit nosaltres que volem que Cerdanyola no visqui d'esquenes a l'autònoma. L'autònoma i Cerdanyola han viscut d'esquenes tota la vida. Això s'ha traduït històricament en què l'autònoma ha fet el que li ha donat la gana. L'autònoma acusava estudiants, acusava professorat d'incomplir normatives, d'incomplir la legalitat, de fer ocupacions il·legals, però l'autònoma també ha actuat il·legalment moltes vegades. I no ha estat fins ara, i posaré el cas de l'enderroc de l'escola Bressol GESPA, fet de forma també il·legal, sense demanar autorització ni tan sols a l'Ajuntament, no ha estat fins ara, com deia, que l'autònoma ha rebut la primera sanció per part de l'Ajuntament de Cerdanyola per haver actuat sense complir. Com a petita anècdota, dir-vos que a sobre han tingut la barra de demanar beneficis fiscals per poder pagar aquesta sanció. Evidentment, no els hem concedit. Com deia, us convidem, us demanem i us preguem que continueu la lluita amb vosaltres, que deixeu la lluita preparada per la gent que ha de venir darrere vostra, que continuem preparant-nos i tirant endavant aquesta lluita com a nova generació que estem prenent el control d'aquesta societat. No perquè sí, sinó perquè som una generació que ens hem preparat, que tenim la formació, perquè hem pogut accedir a la universitat per formar-nos, perquè hem treballat durament, perquè ens hem organitzat, perquè hem estat durant molt de temps en les lluites i per això, i perquè també el moment històric és adequat, estem prenent el control de la societat. Necessitem molta més gent, molta de la gent que esteu aquí, que us aneu preparant perquè també en breu heu d'agafar aquest timó i ampliar aquesta massa crítica per donar la volta a la situació actual. Per acabar, dir-vos que teniu aquest alcalde, teniu el govern de Cerdanyola i teniu el Compromís per Cerdanyola al vostre costat, ens teniu a la vostra disposició pel que puguem fer, per ajudar-vos a vosaltres i a tota la gent que ha lluitat, que lluita i que continuarà lluitant durant molt de temps, i també dir-vos que teniu el suport de molta gent de Cerdanyola i de tot arreu, gent que lluitem per la justícia social i que en definitiva lluitem per un món més just per totes i per tots. Infinites gràcies pel que feu, pel que continuareu fent i seguiu, seguim, seguim, seguim sempre, fins a la victòria sempre. Moltes gràcies. Abans parlant
amb una companya preparant una mica l'acte i tot això, em demanava que resumíssim, bueno, intentéssim resumir què va succeir durant el mes i mig de tancada al rectorat. I realment totes les sensacions, totes les coses que van passar allà, són bastant indescriptibles per les persones que vàrem ser allà. Aprofito per fer una menció d'això, de totes les persones que vam conviure realment durant un mes i mig allà, totes les mostres de suport, tota la tendresa que vàrem necessitar i una forta abraçada a tots i a totes, els que estan aquí i els que no han pogut venir per causes òbvies de desenvolupament de les nostres vides. Demanaria un aplaudiment per totes aquelles implicades i les no implicades. Petit i condensat resum del que va significar la tancada del rectorat, jo m'agradaria dir que va ser una batalla constant entre els deliris i la incapacitat de gestió d'un equip de govern encapçalat per una incapaç vicerectora d'estudiants contra el sentit comú, serè i pacífic d'uns estudiants que només volíem ser escoltats. Davant de tot això, davant de la voluntat de ser escoltats, només vam tenir repressió, silenci, imputacions, Mossos i indiferència. Indiferència que, tal com molt poèticament assenyalava la porta d'entrada del rectorat durant un mes i mig, és el pes mort de la història. Però bé, si la indiferència és el pes mort de la història, nosaltres, vosaltres, som la força viva de l'emancipació, de la voluntat que s'està apropant a un nou camí. Som el vent que bufa el motor de la història rovellat per part d'unes institucions que no ens volen permetre desenvolupar-nos i emancipar-nos de la seva classe ociosa, de la seva repressió, de la seva opressió. Per anar tancant, m'agradaria excusar l'absència d'en Xavier Domènech, també implicadíssim en la qüestió de la tancada del rectorat i en els afers militants de la Universitat Autònoma de Barcelona. Recordar-vos que estem, en el marc de la campanya, estem recollint autoinculpacions per poder per donar suport a les companyes encausades, adhesions, i que per últim estem fent un vermut aquí a la plaça Cívica i esteu tots i totes convidats. Moltíssimes gràcies per haver vingut avui.